Seguim amb la ceba, aquella que vam putxar i que tenim guardada. Farem musclos avui, que també comença la temporada del musclo de roca. També està molt bé de preu i també és boníssim per tothom i pels nens. Sobretot, sí. Els ingredients són els musclos, brou de peix, la ceba putxada, farina, pebre, sal, alls laminats, farigola, llaurer i bitxo. Però ara el que hauries d'explicar és això dels alls. Els alls, per pelar-los, primerament, aquests alls pelats es poden estar a la nevera fins a 15 dies de dintre un pot tancat. I per pelar-los s'han de posar amb aigua tèbia, mitja hora. I llavors en un moment es pelen i fantàstic. Comencem. Vinga, això ja està calentat. Posa-ho aquí. En vull més d'all, una mica més d'alls. Vinga. Molt bé. Tiri més oli, sisplau. Farigola, però només la flor, sense posar els... Mira, molt bé. És que és molt fresca perquè és del jardí de casa. El llor, també. Un parell de fulles. Una, o un parell, sí. Vinga, una de grossa, mig unió. Primer hem de deixar durar una mica els alls. Quina pena que no pugueu sentir l'olor des de casa. Perquè els alls, el bitxo i les herbes ja es veu que és bo aquest plat. Bueno, posem la farina ja. Molt bé. I ara hem d'esperar que aquesta farina es cogui una mica. Quina olor, que fa mare. Oh, és l'olor. Jo tiro el caldo però l'has d'anar remenant perquè si no ens farà una pasta, Molt bé. Ja dic que he posat amb les herbes, La ceba. Posarem una mica més de brou, tot i que els musclos fan aigua. I ara els deixarem tapats. Encara que sembli que queda espès, ja veurem si hi queda massa, però els musclos, com que faran aigua... Bueno, jo en principi deixaria així. Ara hem d'esperar que es facin, que també tardarem 7 o 8 minuts. Mira, a veure com està el pa. S'han d'acabar d'obrir, però molt bé, La pebre l'hi has tirat? Quina olor fa per això, És quina pena a la televisió que no se senti l'olor. Ja hem acabat amb els musclos. Una pinta perfecta, ràpids i boníssims. Bueno, aviam si triomfeu, Esperem que sí, Vinga, guapos.